que parava, omplia, mullat el cap, va ser molt dur. Després les rampes que hi havia, un continu, rampes duríssimes fins dalt, molts quilòmetres, jo crec que van ser més de 30 quilòmetres de pujada, amb rampes, ja et dic, del 9-10%, pràcticament continu. Algun descans cap a baix, però una salvatjada, vaja. Començava a fer mal al genoll i mentalment vaig haver de ser fort perquè allà al mig tampoc la carretera és dolentíssima, tot de sots, amb terra, grava, forats, i anava botant la bici, un tram fins i tot de grava, va ser molt dur. Per la bici, per mi, pel genoll, em feia mal, però bueno, i mentalment ja et dic, el que penso que més o menys em trobava bé, és que el dia d'avui tinc les cames, les noto cansadetes. Suposo que a mesura que vagi rodant aniré entrant calor. I el dia d'avui què m'espera? Doncs ara baixo cap a Balaguer i cap a Lleida. Ja a Lleida visitarem, aniré a veure els tiets, aniré a Revisament. Després aniré a Puigverd de Lleida i veuré la tieta Brígida. I després ja cap a Flix. Què serà el fotut d'aquesta etapa? La calor. Ja he mirat ara el temps del 324 i ja diuen que cap a Lleida pot arribar als 37, 34, 36 graus. I això és molta calor. Així que serà qüestió de no omplir bidons i anar-me hidratant constantment tot el dia. Apa, doncs som-hi! Era mitja tarda i queia un plogim suau, el cel tapat, escuts de cendra i mort, presoners d'un món de possibilitats, de nens podrits per tots els estats. Els herois antics eren devorats per voltors amb la mirada trencada. Els nens es mutilaven els uns als altres i els postres es fonien amb la nevera oberta. La plana de Lleida sembla com un mar. I la pluja es va secar i els núvols... Bon dia! Al tanto, quin mar, quina passada. Un mar de cultius. Que guapo. Que guapo. I aquesta és la carretera per on he de baixar. Carretereta cap a baix fins a la plana. Ja creua la plana. Ara ja té pinta de quedar la calor acumulada, Així que vinga, som-hi. Bon dia. Per anar a Balaguer? És que m'indica per aquí per un camí de terra, però amb aquesta no hi puc anar per carretera. Per aquí, mira jo. Aquí l'esquerra. On surt el cotxe, Aquí la carretera. Gràcies. Adéu. Tan explosiu, el món es va enfonsar més enllà de l'horitzó. Això és un monestir cistercenc que val la pena visitar. Suposo que això d'aquí davant devia ser el claustre, d'aquesta forma. Això d'aquí devia ser la galeria i aquest el pati.
imagino. I ara per tot arreu on vaig veig la llum fondre's en blaus, verds, turqueses, òxids i vermells. L'univers antic s'ha plegat sobre el seu eix i el perímetre esdevé el centre de tot. Els àngels de la mort han donat vida al meu jardí i ara em sento... I allà al fons, la Seu Vella de Lleida, que és la següent parada. Ara d'aquí fins a Lleida, que són aquests 8 quilòmetres, serà per aquesta carretera principal, però bueno, sent l'hora que és segurament no espero que hi hagi massa trànsit. I la pluja es va secar i els núvols es van obrir i en un instant explosió. Vam veure les tiets al costat d'Isabel i m'ha oblidat de gravar-los. Ets en Lleida? Ai, ai, ai. Pensava que eren uns que em portaven coses. No, que sóc el Víctor. I què vols? Pues sí, que he voltat amb la bici. Sol? Sí. Que et convé alguna cosa, No, només per No, si veure. No, si no puc, és que tinc una etapa molt llarga i si em paro... Però no pots ni beure ni... Sí, però jo em porto aigua, porto menjar, porto de tot. Ai, collons. Porto de tot. Ara he vingut de veure el tiet Nardo i la tieta Isabel, de Lleida. I ara cap on vas? Avui acabaré a Flix. I vas sol, fill. Sí. Però no, és que me pensava com que jo vaig a comprar, però pago i llavors m'ho porten a casa. I ara em pensava que per això deia, va, això, deixeu l'entrada. Ai, va, això, collons, quan jo dic... Ja he vist que quan m'has obert la porta has fet una cara dient qui és aquest, que me'l conec, que va disfressar. Disfressant, si et convé alguna cosa, fill. No, porto de tot, tinc aigua, tinc de tot. Pues content de veure't. Jo també. I així, i ara quan em penja allà dalt, ai... Bueno, no sé. 3 o 4 dies. No, dies em queden per tornar a casa, perquè... Per això et dic. Sí, em queden 6 dies per tornar a casa. Ja em porto 8. Ai, Bueno, estic disfrutant molt. Bueno, mira, escolta, hi ha moltes vegades que passen i els veig que van cap a la serra. Sí, aquí. I a dalt de la serra hi ha com una mica de camí. I van cap a Castelldans, o l'Albigés, però a dalt de la serra, perquè dalt de la serra d'aquí és tot pla. Hi ha camins fet també i d'altres, i jo de casa de la cunya, quan els veig i faig, mira, perquè porteu llum davant o darrere, saps? Dic, mira, dic, ja van a fer però a la nit. Déu-n'hi-do. De nit això encara no ho he fet. Sí, porto els veig llum davant i darrere, saps? I de dalt els veig i faig, mira, van a fer la caminada. I és això, perquè dalt hi ha camins també. Bueno, camins, sí, tot el camp està ple de camins i pistes. I passen per allà. Doncs res, jo ara mira, vinc de Lleida, he vist el tiet i la tieta que sortien del CAP i li han fet una analítica a l'Isabel. Què et sembla? I bé, bueno, no, bé, no sé. I per allà dalt tot bé també, fill? Sí, tot bé, no fem. Que la vida d'un ciclista. Has vist? Sí, xiquet, sí. Al final venir en bicicleta aquí a nosaltres, eh? Oh, doncs mira que hi ha quilòmetres, eh? Home, ja em porto uns quants, sí. Bueno, mira, ara vinc, estic sortint de... Bueno, ja he sortit de Puigverd de Lleida, he vist la tieta Brígida, i abans havia vist el tiet Nardo i la tieta Isabel, que m'ha oblidat de gravar-los, però m'ha fet tanta gràcia veure el tiet allà a Lleida que no he pensat en engegar la càmera. Però bueno, el fet de cases calcedís, que és el que volia. I ara ja el que queda, doncs res, non-stop fins a Flix. Bueno, non-stop a part de les parades tècniques, que això un ciclista sempre les té. Però encara queden uns quants quilòmetres, em queden uns 50 o 60, no, 60 no, 50 o així. I calorosos. Suposo que la calor anirà apretant
I ara a part em sembla que ve una part bastant trencacames de pujades i baixades, així que amb calma. Bueno, fins ara hi havia fruiters, hi havia blat de moro, hi havia cultius, hi ha arbres aquí en els marges dels cursos d'aigua, al costat del canal, però ara em sembla que m'endinso cap a un territori una mica més de secà, tant com això que es veu aquí al davant. Vas rient i fa tan vent el teu vestit de flors és tan bonic i vas cantant, la platja et va mirant. Na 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 na. Sobre els teus peus a poc et recull. Mireu on soc. El Soleràs. El Soleràs? El Soleràs és el que en cau d'aquí dalt. Això sí que és un Soleràs. I ningú sap res de tu. Descordes el primer, el segon i el tercer i vas cantant, la platja et va mirant. El termòmetre marca 35 graus i la veritat és que no estic suat, crec que ja ho he suat tot. Els molins de vent de la Granadella. Aquí em sembla que pararé a fer un mos abans d'arribar a Flix. Perquè l'etapa s'està fent llargueta també avui. Són tots aquests trastos, Ole! Xulo! I suposo que allò d'allà al fons tan alt deuen ser ja els ports, imagino. La temperatura ja està per fer el té. L'he agafat allà a la Granadella, a la font, sortia ben fresqueta i està bullint l'aigua. Ara són hores. Perquè queden ja uns 5 quilòmetres a Flix. Tinc que arribar. Dones van esborrant passes que vas de